Ara és el torn de Pol Estrada, de Rap Ràdio. Hola, bon dia, consellera. Un parell de preguntes. Per una banda, el govern inaugura aquesta setmana els MedCat Days, unes jornades que volen influir en el nou pacte per la Mediterrània de la Comissió Europea. Quin paper concret s'ha marcat la Generalitat i quines propostes espera que acabaran incorporant-se al pacte europeu? I d'altra banda, sobre el context geopolític, aquests MedCat Days se celebren en un moment de gran tensió a la Mediterrània, amb conflictes oberts, pressió migratòria i reptes climàtics. Quin paper creu que el govern que pot jugar a Catalunya en aquest nou escenari mediterrani i quina aportació diferencial pot fer respecte a altres regions europees? Moltes gràcies. Sí, li començo pel final. Hem dit en d'altres ocasions que des del Departament d'Exteriors i el propi govern volia situar Barcelona com la capital de la Mediterrània i avui precisament s'aprovava exactament aquest projecte de cooperació que ha acordat destinar 2 milions d'euros a través de l'Agència Catalana de Cooperació al desenvolupament d'un projecte que sobretot va a intentar potenciar l'àmbit primer de la participació ciutadana. Aquelles ciutats més fortes són aquelles que potencien o escolten la seva ciutadania i que per tant són capaços de transformar a partir d'aquest procés d'escolta en oportunitats de progrés i per això es promou a través d'aquest projecte, el NewMed 2030, una governança més participativa i una implicació més gran de la societat civil en la presa de decisions. També va explorar o marcar com a prioritat una millor qualitat de vida pels conciutadans i conciutadanes de l'àmbit del Mediterrani, per tant, rehabilitació d'espais públics, enfortiment també de serveis comunitaris, aquelles polítiques que ens podrien recordar d'alguna manera a tot allò que treballem a través del Pla de Barris, també planificació de projectes adaptats a les necessitats de cada territori, per tant, millora de l'espai públic i dels serveis comunitaris i també prestarà una atenció especial a aquells col·lectius més vulnerables de dones i joves i amb mesures dirigides a augmentar les seves oportunitats econòmiques i participar també d'espais de decisió. Aquest programa es desenvoluparà al Líban i al Marroc, però amb aquests principis que li he assenyalat, amb col·laboració també de l'ONU Habitat i MedCities. Per tant, millora de l'espai públic, millora d'oportunitats, col·lectius vulnerables i participació ciutadanes. També hi ha un apartat de promoure experiències compartides en l'àmbit del Mediterrani. Finalment, vostè m'assenyalava alguns elements d'atenció i és cert que és així, però també pensem que des d'aquest àmbit del Mediterrani es poden potenciar algunes estratègies comunes. Per assenyalar-li una que he parlat al principi, la lluita i les mesures de mitigació i d'adaptació al canvi climàtic, donat que el Mediterrani s'ha descrit moltes vegades lamentablement com el punt zero on hi ha més especial incidència. Per tant, més enllà de les tensions hi ha reptes compartits i aquest programa de cooperació va precisament a treballar algun d'aquests àmbits. Ara és el torn del Pau Massip, de Ràdio